Juanet TikToker, avui toca paella a la Fila Marrocs, el dia de les paelles, on totes les quadres fan les seues obres d'art paelleres per a després disfrutar banyant-se i enriquint-se de la nostra Fila de Marrocs en bon humor i bon rotllo. Anem a veure com va la confecció d'aquestes magistral paelles. Perquè això són paelles, i les de David Muñoz ja sabeu tots que són marranalls. Anem a veure. Sí, el meu amic capità Paella aprova les paelles que avui així. No, és de secreto i foie. Secreto i foie, bé, ja estan tapant-la ahí un poquet. I les figues al final? Bé. Vinga, va. Aquesta ja va tenir bona pinta també, Molt bé. Ahí està. Esta de Pedro ja té bona pinta. A veure com dueu això. Molt bé. Així, la gent jove, de la marxa. Esquadra de la marxa, molt bé. Vinga, va, molt bé ahí. Això ja va, pues, joves paellers, Ja li pegueu bé al tema. Així no m'agrada. A veure, bueno, això ja va, I té molt bona pinteta. Ara la provarem, Ahí està. La Novo. Perfecte. A veure, Jordi San Juan. Un altre maestro paellero. Bueno, això també... Va pillar en forma, Va pillar en forma, ¿no? Parece que sí, ¿no? Parece que esta paella pot ser de les guanyadores. Molt bé. I, si parpadeas te lo pierdes. I això què? Dels mestres de Catalunya, han vengut a fer així una paella. Molt bé. Ahí està. Goyet. Bueno, en lo que es un poquetet del producte del mar Mediterrani, ¿no? Sí, bueno, no. Molt bé. I així dels meus amics de la pinça, una esquadra espectacular de la Fila, junt a la meua Stupaker, estos són uns cracs. Important, Pues té una pinta molt bona, m'agrada.